Avui aprendrem a creuar el carrer. Esteu preparats? Primer hem de mirar si el semàfor està verd. Però amb això no és suficient. Hem de mirar les dues bandes i agafar la mà del pare o de la mare. No travesseu en vermell, que si no vindrà en Gargamel. Ràbia! No es podrà Haig d'agafar-los! A tots! S'escaparan! Recordeu que sempre que hi hagi un policia li heu de fer cas. Podrem jugar i ser lliures per tot arreu. Sempre serem els barrufers. Si com nosaltres barrufeu, estareu contents i us ho passareu molt bé. Adeu i recordeu que la seguretat vial és molt important.